Bé, ja hi som. El camell nacional ven de tant en tant. Veurem si el trobem. Hola. Has vist el camell nacional? No. Que no hi és? Cago en Déu i la mare que va parir. Com no vingui, li tallo el cap en la destral a tot en què se creui al mig. Si hagués sabut que venies amb el mono de tan mal rotllo no t'hauria dit ni hola. Ho sento, però no sóc jo. És el mono. Es posa així quan no té. Vols un tranqui? Bé, m'anirà bé per a tranquil·litzar-me. Guaita, per aquella cantonada ve el camell nacional. A veure què té. El camell nacional? On és? Hombre, ¿cuánto tiempo sin verte? No hi venia per aquí. La cosa estava molt malament. ¿Y qué mejor? Sí, molt millor ara. Home, com tu per aquí? Pasaba por aquí. Què tens per nosaltres avui? Hoy tengo un magnífico juego de 4 cajas y un teléfono. Mola, mola. Jugar més? No és mala idea. En la caja número 1 tenemos cannabinoides, magnífica variedad de hierbas psicotrópicas. En la caja número 2 tenemos los químicos, un concentrado de todas las drogas sintéticas conocidas y más. Aquesta té bona pinta. Segur que col·loca. En la casilla número 3 está la reina de todas las fiestas, la cocaína. Aquesta és la que m'agrada. Però demana-li tu que a mi em dona corte. Què en creus, que a mi me dona cocaïna? Vull veure que n'hi ha en la caixa 3. Veremos qué dice la banca. ¿Sí? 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 La banca dice que sí. Gravito va. Ole! En la caja número 4 tenemos la dama blanca. El caballo. Jo també vull jugar. Jo també. No veges quin premis tens a aquest joc. Que difícil. Puc demanar un comodí? Consultemos a la banca. ¿Sí? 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 La banca dice que sí. Distreu-lo una estona. La banca que concede la caja número 2. Pastillitas de colores. A flipar! Porta-me jo per aquí. Aquest joc em mola cada vegada més. Puc demanar de 3 una altra vegada? Otro granito va para allá. 90% de puresa. Que bona, més. Queda la 1. Què fem? La demanem o no? Sí, no te vaig ensenyar a casa sense ser de les herbes. La 1. Cananillo de AK-47 de invernadero, que decida por las luces más potentes del mercado. Música! Aquesta la conec. Y ahora solo queda... ¡Cago en la puta! ¿Dónde te pones a caballo? Jo no he vist ningú cavall per aquí. Jo tampoc. Què va? Si ellos no lo han visto, entonces tiene que haber sido tú. Perquè estic veient aliens drogadictes. Si hi ha vida fora, també es drogaran? Cago en la puta, le vas a pagar todo lo que se habrá tomado. O jugado aquí. Dóna-li, que encara n'hi ha peles. Paga-li, si no et prescindir no te fiaré més. D'on has tret estampetes dels Teletubbies? Ostres, sembla que era gay de veritat. Passo dels Teletubbies. A més, jo sóc més de l'Espineta. Agafa'ls. Bueno, colega, aquí no pasa nada, ¿eh? Tú y yo tan colegas como siempre, ¿eh? Yo ahora paso por el poblado y ahí no hay problema. Ui, quina presa tinc. Em tinc que anar. Que vaig baixar el mòbil i porto tot el cul empatat. Tinc que evacuar ara mateix. No tinguis tanta pressa. No m'agraden les teves excuses barates, que jo t'he ajudat. No has vist com et despistàvem mentre tu l'agafaves? Bé, anem. Però anem a presa, que vull posar-me una mica. Anem, que en aquesta pressa n'hi ha més rotllo. Anem. Dóna-me'l, que em porto